Bé, al meu grup li ha sorprès el que ha eixit publicat en premsa, perquè Pluja Teatre no és el gestor del Serrano. La gestió del Serrano era la gestió directa de l'Ajuntament fins ara. El que feia Pluja Teatre era el manteniment, el tema tècnic, la qüestió de les persones que acompanyaven, dels espectadors o que estaven en les taquilles. És estrany el que està... M'he quedat molt sorprès. Pluja Teatre no és el que fa la programació, o almenys no ha fet fins ara. Aleshores, no entenc les crítiques que han aparegut als mitjans de comunicació, no sé qui les ha llançades i tampoc no sé amb quina intenció. El que sí hi ha és un canvi de l'empresa que ha de portar el manteniment del Serrano. El que resulta estrany és que s'hagi acabat el contracte o acabi el dia 31 de desembre en l'empresa Pluja i que prèviament no s'hagi preparat un nou recanvi, una nova empresa. Perquè ara, clar, en aquest període de temps, fins que l'adjudicació es torni a produir, qui gestionarà el Teatre Serrano, el manteniment del Teatre Serrano? Vigilarem perquè es complisca la legalitat, perquè això és important. En qualsevol cas, crec que s'ha d'agrair a Pluja Teatre la feina que ha fet en el Teatre Serrano des de la contractació, diverses contractacions que ha tingut amb l'Ajuntament, i crec que hauria de tornar a optar a aquesta gestió perquè, des del nostre punt de vista, ha sigut magnífica, ha sigut impecable. Nosaltres vigilarem els canvis que sembla que estan arribant al Teatre Serrano més enllà de l'empresa que porta el tema, ja torno a insistir, de les persones de la taquilla o el personatge tècnic. Ens preocupa molt més com es farà la gestió de la programació cultural a partir d'ara perquè ens fa la impressió, olorem, uns canvis que, en fi, no sabem si sempre seran per a bé. Cap a on anirien aquests canvis que oloreu? Això voldria saber-ho ja. Si es coneguera, faria les meves declaracions amb tot coneixement de causa. Com que no els conec, preferisc esperar a veure que es produeixin aquests canvis o que se'ns doni informació per tal de pronunciar-me. Parlem també ara del canvi